Hola, què tal? Benvinguts a una nova activitat del grup d'estudis covellencs Amics del Castell, l'última d'aquest mes de setembre del 2020. Si hi ha una dècada cabdal en la història de la música rock i pop, aquesta és, sens dubte, la dels 60 del segle XX. L'esclat de bandes mítiques com The Beatles, The Rolling Stones, The Who, The Animals, The Shadows, The Doors i Creedence Clearwater Revival, entre moltíssimes més, va tenir el seu equivalent també a Catalunya i arreu de l'Estat, amb la formació de grans grups com Lone Star, Los Mustang, Los Salvajes, Los Brincos, Los Bravos, els Quatre Gats i, com no, Los Sirex, la banda barcelonina encara en actiu, liderada pel seu carismàtic cantant Leslie. Antoni Miquel Cerveró Leslie és un dels seus inicis, dels membres fundacionals, vocalista i alma mater de Los Sirex. El 2 de juliol de 1965, a banda d'haver publicat nombrosos discos i d'haver ofert milers de concerts, el 2 de juliol de 65, com dèiem, van actuar fins i tot a la Monumental de Barcelona exercint de taloners dels Beatles. Nascut al barri de la Barceloneta, on era conegut com l'Anxoveta, viu des de fa anys a Vilanova i la Geltrú i també està vinculat a Cubelles, on el 2012 va apadrinar la primera edició dels Premis Cubelles Participa. Tenim a punt aquesta connexió amb l'Antoni Miquel Cerveró Leslie. Antoni Miquel, Leslie, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Pues, escolta, un plaer que us l'heu recordat de mi i jo encantat de poder estar amb tots vosaltres. Tu ja saps que tinc molts amics a Cubelles. Sí, justament anava per aquí, vull dir, fill de la Barceloneta, arrelat a Vilanova i la Geltrú, però també amb molts vincles amb Cubelles. Bueno, aviam, com et diria? Com començaria per explicar-te? Quan jo m'enamoro de Vilanova, automàticament també m'enamoro de Cubelles. Primerament perquè tinc molts amics. I segona, perquè és com una continuació. Sí, jo, una de les coses que identifico molt, diguéssim, tota aquesta part marinera, amb el meu barri, a la Barceloneta, que tot això ja ha canviat, ara és al revés. Ara estic molt més a gust a Vilanova i a Cubelles, per dir d'una manera, que no pas a la Barceloneta. La Barceloneta ja s'ha tornat, ja no és nostra, de la gent del barri, ja s'ha tornat, m'entens, com es diuen, dels pixapins que venen de fora d'Espanya. Escolta'm, la idea és parlar una miqueta d'aquesta dècada dels 60, que la primera pregunta que et faria és que tenint en compte que és un moment, musicalment parlant, des del punt de vista internacional, on apareixen bandes, òbviament, com The Beatles, Rolling Stones, els Who, The Doors, etc. Creedence Clearwater Revival, estaríem tot el dia anomenant grups, però també a Catalunya, a l'Estat, apareixen també un fotiment de bandes com, òbviament, els Sirex, però també Los Salvajes, Los Mustang, Los Bravos, Los Brincos. Escolta'm, què va tenir aquella dècada perquè tingués aquella eclosió tan brutal de grups de tant de nivell que han passat 60 anys i continueu estant a primera línia? Bueno, perquè possiblement nosaltres som d'una generació musical que vam picar pedra. Aviam, amb els anys 60, Barcelona estava invadida per la sexta flota americana. Tot això que t'explicaré és perquè vaig estar invitat a Madrid a la universitat d'estiu, m'entens? Invitat per l'Iñigo i per Ramon Pardo, gent especialitzada en la música, per explicar com va sortir el rock and roll a Catalunya, perquè a Catalunya a Barcelona, van ser els pioners. Aviam. Quan els americans van invadir Espanya, per dir d'alguna manera, estaven a Rota, a Cádiz, estaven els submarins, a Saragossa, estaven els avions, i a Barcelona estava la sexta flota. Vull dir, tots els vaixells estaven a Barcelona. Què vol dir això? Que estaven invadits pels americans que ens van portar el que era el rock and roll. Nosaltres aquí no havíem escoltat res de res. Sortíem d'una, diguéssim, com et diria, d'una música de cobla, d'una música, diguéssim, d'orquestres que ja començaven a fer coses de Sant Remos i coses d'aquestes de festivals, però el que era música de grup no n'havia. Doncs aquests americans que ens van portar la música del rock and roll a la Barceloneta, dona la casualitat que el Hawaii, dels xiringuitos que havien en aquella època, era dels pares del Benja, que va ser el guitarra nostre solista,
quan amb el barri vam fer els Meteors. Jo abans d'entrar amb els Cires vaig estar en un grup a la Barceloneta que es deien els Meteors. I dona la casualitat de que allí vaig veure per primera vegada un conjunt de rockabilly. Rockabilly vull dir baix, guitarra i bateria. Bateria era caixa i plat. Però allí vaig escoltar per primera vegada jo The Train Kept the Rolling del Johnny Burnette Trio, que jo vaig fer la lletra i li vaig posar de nom El tren de la costa. Una de les cançons importants del Cirex. I tant, i tant. Pues tot això ho vaig xupar de l'energia que tenia en aquell moment. Quan jo vaig veure allò, els Meteors, el grup, van fer un conjunt de rock and roll. Què passa? A Saragossa havia un moviment musical acollonant. Allí estava el Kurt Savoy, el Rockin' Can, el Chico Valento, gent que feia rock and roll. El Rockin' Can era un tio imitador de l'Elvis Presley, que s'obria de genolls amb la guitarra i es tirava per terra. Era una passada. I després hi havia tots els grups que teníem a Andalusia, que eren degut a Cádiz, a Rota, que estaven els marines i feien les seves festes. A Madrid anaven els del maletín, com sempre. Anaven els dels papers, allí a firmar esto pa ti, esto pa mi, tararí. I llavors què passa? Nosaltres quan comencem a anar per primera vegada a Madrid, que actuem amb el club Imperator, i sortim allà a actuar i estirem per terra i cantant tot el rock, la gent al·lucinava pepinos, perquè tots aquests grups d'aquella època, començant per un gran grup espanyol, com van ser Los Pequeñiques, m'entens? Però la casualitat que el que feia era una música dolça, per dir d'una manera, dolça. Nosaltres feia la música de mala llet. Què passa? Que a partir d'aquí van començar i van sortir pinitos. Aquesta és, diguéssim, la primera línia de la llibreta que hi ha que apuntar d'on va sortir el rock and roll a Espanya. És a dir, sobretot a Catalunya, a Saragossa i a Cádiz, per una manera. I a partir d'aquí es van començar a muntar coses perquè teníem un gran problema en aquella època que començaves a gravar les discogràfiques, com volien guanyar pasta, el que et feien era que et mengessis els tortells, m'entens? I gravessis les coses de San Remo, tots els festivals, les cançonetes que venien franceses, etc. Aquí ja tenim un gran artista anglès oblidat, que només ens en recordem 4, que estimem molt la música, i era, per exemple, el Tommy Steele. El Tommy Steele va ser un d'aquests pioners rockers que també ningú se'n recorda del Tommy Steele. I és un dels grans pioners. Després, els grans revolucionaris de la guitarra, que són els Shadows, m'entens? A les seves guitarres elèctriques i el cantant, el Cliff Richard. Hi ha un moviment a França espectacular amb el Johnny Holiday, però estan el José Snoir, el Sat Savage, tots aquests ja començaven a fer rock and roll. A Itàlia, el gran fenomen musical no deixa de ser l'Adriano Celentano, m'entens? Que resulta que a la plaça del Vaticà de Sant Pere, no sé quin dia, però sé que era 61 o por ahí, agafa i toca el 24.000 Ebachi davant de, jo què sé, de 20.000 persones. És un dia. I aquí és el que comença a esclatar la música d'Europa. Què passa? A Amèrica el moviment ja portava anys amb el Chuck Berry, el Gene Vincent, el Vince Taylor, el Jerry Lee Lewis, vull dir, ja portaven una guerra musical. Tots aquests són els grans pioners. Després hi ha una veu meravellosa i un tipus extraordinari que es diu Elvis Presley, que tota aquesta música l'agafa, la posa en l'embut i agafa el millor de lo millor, perquè tots sabem que l'Elvis Presley no va escriure ni una cançó, no? Però sí que el que tenia era que era molt intel·ligent, a part d'una veu preciosa i d'un estil extraordinari. Tot això va ser per explicar-te una miqueta el moviment del que és el rock and roll en aquella època. Què passa? Es posa de moda música de pop rock i llavors es fan les coses comercials. I d'aquí comencen a passar coses importants, perquè per mi la cançó més important de tota aquella generació va ser el Black is Black que van fer els Bravos. Però després surten coses sucedànies, com els Brincos, que no deixen de ser uns Beatles en espanyol, m'entens? Degut a l'èxit dels Beatles, es fan els Brincos i ho fan molt bé. I després les dues veus més importants, que són Juan y Junior, munten el duo Juan y Junior, etc. Però ja entrem a la dinàmica del pop rock que ja no té aquella mala llet que tenia, m'entens, per exemple, del Tren de la Costa.
Per cert, comentaves, i és obvi, no?, que us va tocar picar molta pedra, us va tocar picar molta pedra. Clar, a més, en un moment en què en el món anglosaxó sí que el context polític, social és un altre de molt diferent, però clar, a vosaltres us toca pràcticament començar de zero perquè no hi hauria d'haver ni circuit pràcticament, com ell que diu, de sales ni discogràfiques especialitzades en rock and roll. Vull dir que us va tocar doncs, començar-ho tot. Bueno, però tu tens que pensar que quan van començar tot per divertir-nos. És a dir, estava tot per fer. Vull dir, mira, jo sempre penso que quan van començar nosaltres no havia res, havia que inventar-ho tot. Ara la joventut ho tenen tot, i ho tenen més fotut encara que nosaltres, perquè és com si el mercat estigués saturat, m'entens, de tanta gent. Quan van sortir nosaltres no havia res, però res de res. Jo me n'anava, quan van gravar el primer disc, en l'any 62, que va ser el Muchacha Bonita, i me n'anava amb el disc, me n'anava a veure la Ribas Castro, m'entens? I em deia, què has? Diu, és que hemos sacado un disco. Així, i com us llamáis? Amb aquest plan, Amb tota la jeta te n'anaves a la ràdio. Jo portava 6 o 7 discos i encara em pensava que això s'acabava demà passat. Vull dir que tot era per divertir-se, tot era una broma. Jo em vaig començar a prendre la música en sèrio el dia que vam actuar amb els Beatles, i va ser l'any 65. El dia que vam actuar i vam fer de teloneros dels Beatles al Monumental a Barcelona, havíem tret l'escova i abans havíem fet una versió del Que bueno, que van a Eurovisió i van tenir un èxit, i el dia que van actuar amb els Beatles i l'endemà vaig veure totes les pàgines de la premsa, el que parlaven dels Beatles, vaig dir aquí ja tenim que començar a pentinar-se de veritat. Perquè és allò de dir, hem entrat, se'ns ha obert la porta de dir, vinga, aviam que a partir d'ara què és el que fareu, no? I era perquè al principi, allò, quan ficàvem pedra, era per divertir-se. Jo me'n recordo que actuàvem al club més canalla de música de rock and roll que havia a Barcelona, era el Pinar, al Poble Sec. Al Pinar, estaves actuant i veies els tios com volaven. I m'entens? I volaven perquè hi havia unes baralles com What's a Story, m'entens? I tot era perquè tu s'estàs ballant i deies que et mireu a mi, xica. Vale? Vull dir que era algo abstracte. La música del rock and roll, vull dir que portava un ambient, allò, canalla, per un ambient canalla autòntic i divertit. Vull dir, els matins al Palau d'Esports a Barcelona, que s'omplia... Munta un festival un dematí al Palau d'Esports. Venen 3 persones, que són el de les entrades, l'acomodador, m'entens, i el dels lavabos. I hi havia bufetades, m'entens, amb pancartes. Jo me'n recordo, tinc fotografies que veus, este palacio si los cines es una nevera, los que no se pelan nos aclaman, és a dir, unes barbaritats. I allí fèiem els grans festivals. Va haver-hi un dia màgic que es va fer Madrid-Barcelona, que amb els pequeñiques van vindre cantant la Carina. Vull dir, estem parlant del principi de tot. La Carina cantava amb els pequeñiques, o en aquell moment els pequeñiques van acompanyar la Carina, que va sortir descalç, va treure la sabata, va sortir descalça, cantant una de les cançons de l'època. Allò era meravellós. La joventut tenia una il·lusió de viure. La música crec que ens va obrir les portes de moltes coses. Avui dia trobo jo que la joventut és com si ho tingués ja tot fet. Escolta, avui en dia internet i tot, és a dir, t'aixeques pel dematí, comences amb el ditet i sembla que ja estiguis enterat del que està passant, m'entens, a Austràlia, a Sydney, amb el barri del Racó, etc. Has esmentat, sé que sempre t'ho preguntem, però és inevitable tenint en compte la transcendència, has esmentat l'actuació de la Monumental amb els Beatles l'any 65, però t'he llegit en alguna ocasió que de l'actuació en si, de molt, tampoc te'n recordes, en el sentit que perquè havíeu de tocar, aquell mateix dia tocàveu en un altre lloc i vau haver de sortir corrents, una cosa així. Sí, bueno, però en aquella època era fàcil, perquè en aquella època dobletes i tripletes en fèiem... Cada mes n'havia un. Me'n recordo, nosaltres estàvem actuant a Alacant i vam vindre amb avioneta a Barcelona perquè actuàvem a la plaça de Pous, a les Arenes, un festival que havia, on es van presentar Los Nuevos Brincos, sense el Juan Junior ja, que van ser quan van treure Lola,
Nosaltres vam guanyar aquest festival a la cançó nostra, el Brindis. Però bueno, m'imagino van guanyar, m'imagino que estava tot amanyat, vull dir que aquestes coses van basta que vinguéssim. Bueno, total, que veníem, vam actuar pel dematí diguéssim, a Barcelona. Per la tarda actuàvem a València i per la nit tocàvem una altra vegada que estàvem a Alacant. Vull dir que això de fer dobletes o tripletes el feia cada 2 per 3. L'últim que em va fer va ser quan la gent es va tornar boja, que ara et contesto la pregunta, però m'estic recordant dels dobletes i tripletes. A l'últim va haver-hi un dia molt especial, que la gent se'n recordarà, perquè va ser l'any 2000, que li van dir el Millennium. Semblava que s'acabava el món. És a dir, semblava que el Millennium, l'any 2000, era allò de dir, com s'acaba el món, n'hi ha que divertir-se i pensar-s'ho bé. Doncs vam actuar, m'entens, al Hilton de Barcelona, a l'hotel. Vam anar a Roda de Berà, i després, a les 4 del matí, estàvem actuant a la Isla Fantasia. Vull dir, són aquelles coses que són una passada. Nosaltres, el dia dels Beatles, feia un any que estava firmat ja, vam actuar a Cornellà, a l'Embalat. I me'n recordo un conjunt gallego que es deien Los Jabaloyes. No, ara no sé si era gallec o mallorquí, Los Jabaloyes. Sembla que eren gallecs. Total, que el que em refereixo és que això s'ha firmat feia un any. L'any anterior anàvem a actuar a l'Embalat de Cornellà. I els Beatles, una setmana abans no sabia si es faria el concert. Nosaltres ja ho teníem firmat, el concert dels Beatles, feia 7 o 8 mesos. Però que una setmana abans, entens, encara no tenien els permisos per poder fer el festival. Perquè era com et diria, era una fita. Els Beatles només van actuar a Madrid i a Barcelona, el dia 1 i aquí el dia 2. De juliol del 65. Dona la casualitat de que venien los melenudos, que es munten un follón, i aquí estàvem en l'època que estàvem, i llavors, es veu que va haver-hi algun, sempre, en quan sempre surt algun que és una miqueta intel·ligent i diu, que si lo prohibís, todavía la repercusión será peor porque todo el mundo dirá que sois unos caducaos, ¿no? I llavors diu, bueno, dejaremos hacer. Però clar, pensa que a la Monumental havia més policia. Jo no he vist tanta policia a cavall en la meva vida. Havia més policia a cavall, m'entens, que gent a dintre. Vull dir, jo no he vist tanta policia a cavall. Vamos, és que jo no sabia que hi havia tants cavalls. M'entens? Policia sí que sabia que n'havia molta, però cavalls no. Vull dir que va ser una passada. I aquí la gent va respondre i va funcionar. A Madrid va costar més. A Madrid va ser més dur. Perquè a Madrid de taloners van estar els tècnics. Quan parlo de taloners parlo d'una llista de varietats. Perquè tu mires el cartell de l'actuació dels Beatles tant a Madrid com a Barcelona, pensa que el presentador era Torrebruno. I a partir d'aquí hi havia un conjunt d'unes nenes, no sé què, no sé quantos, la Big Ben, uns que amb uns barrils d'aquests grossos, barrils de petroli, no sé què, feien allò, música, la mar de bé, i espera't, que no te lo pierdas. Havia, m'entens, el Mitchell, que era un cantant valencià amb unes ulleres de conxa fosques, el tio que va triomfar a Rússia, no? A Rússia venia a triomfar a Rússia. Vale. I cantava Granada, tio. Tu imagina't que tu vas a veure els Beatles i et surt un tio cantant Granada, tierra soñada por mí, i tothom diu, fill de puta, mamón. Va ser una conya. Els únics que van, com et diu, netejar una miqueta el que va ser la primera part, van ser aquestes noies, les no sé què girls, que ho van fotre molt bé, eren angleses, i nosaltres que vam tancar la primera part dels Cires, que crec que vam estar, va ser una nit d'aquelles molt maca. Molt maca, perquè t'explico una anècdota. Nosaltres érem els reis de les xupes, de cuero, i anàvem, només tens que veure la pel·lícula aquella de Super Espectáculos del Mundo, que és com una còpia del West Side Story, sortim totes les xupes de cuero en una passada, no? I quan actuàvem al Pinar i quan actuàvem a Palau d'Esports, a Calella, en les xupes de cuero. Però hi ha un dia de la nostra vida que ens canvia la imatge. El dia que fem el Que bueno, això va ser al maig, el dia que va fer la Conxita Bautista, la Belter, la discogràfica, es va gastar tota la pasta que tenia ni més per promocionar el Que bueno, de la Conxita Bautista a Eurovisió, que es feia des de Sant Remo. I això va ser un dissabte de maig.
Aleshores, nosaltres, els Cirex, la discogràfica ens va fer gravar a Qué bueno per nassos, i és allò de dir, què fotem a veure? Una cançó flamenca, que bueno, que bueno, que bueno. Una cançó flamenca, bueno. Vam intentar de fotre el nostre estil, m'entens, i fer-la una miqueta més beat rock and roll, i bueno, teníem firmat per anar el dilluns a Amigos del Lunes, que feia el Fran Joja, amb Gustavo Herré, tots aquests pendons d'aquella època. I aleshores resulta que dissabte a la nit, Eurovisió, Conxita Bautista, que bueno, 0 point, l'última. I nosaltres tenim que anar a defensar el que bueno, el dilluns, quan ha sigut un fiasco, però bueno, sortim al que bueno i vam sortir. Nosaltres en aquella època, tu imagina't, estàvem a Calella tot l'estiu, estàvem 4 mesos, una pinta de maquis navajas als 5, les patilles, manters morenos, i van sortir amb un trajo negre. Aquest és el canvi dels Cirex. Amb un trajo negre, me'n vaig anar jo a la Rambla a comprar 5 camises de xurrera. Sents? 5 camises de xurrera que sortien els volats per aquí de la jaqueta, amb els putins ben polits, i sortim a cantar el que bueno, i el dimarts tota la premsa d'Espanya, la frase era, si hubiera ido este conjunto catalán, otro gallo nos hubiera cantado. Pues jo crec que el que bueno ens obre les portes d'entrada de la comercialitat, perquè automàticament la discogràfica, quan va veure que allò va donar pasta, ens van dinyar allò d'una l'escova. I l'escova era infumable. L'escova és que era allò de dir, no s'agafava per cap puesto. Una cançó flamenca que l'únic bo que deia era quantes coses barreria. Tot era en palmes i guitarra. I quan si jo tuviera una escoba, Jacoba, quantes coses barreria. I llavors jo aquí, al tindre aquest fil de quantes coses barreria, vaig començar pel primero, barreria jo el dinero, i encara podria estar amb el... I 3001, barreria bien profundo, imagina't les coses que tenim per escombrar, en tot el que avui en dia ens està succeint amb el món. Però aquesta és la història del canvi d'imatge, de lo important que va ser, i bueno, perdona, quan acabem dels Beatles, ens anem a Cornellà, el primer que es diuen a Cornellà es ¿cómo ha ido? ¿Cómo ha ido? Una pasada. Y habéis hablado con ellos, no. Y los habéis visto, sí. Van les 3 primeres cançons, perquè m'agafaven de la jaqueta i les van fotre dintre el cotxe. I per vosaltres suposo que quan al moment que us diuen escolta'm, segurament hi haurà un concert dels Beatles a Barcelona i actuareu al mateix escenari, home, m'imagino que els Beatles ja eren els Beatles l'any 65. Seria tot una gratificant. Aviam. Quan el Bermúdez... En aquella època es portava el Lasso de la Vega. Quan el Bermúdez parla amb el Lasso... Aviam, per què nosaltres vam actuar amb els Beatles? Ho vull explicar i la gent se'n donarà compte, és fàcil d'entendre. Els Beatles van ser tan importants que tots els conjunts de l'època es van tornar tontos i tothom es va fer Beatles. Però t'estic parlant de tots. Tots els conjunts feien Beatles i els únics que no feien Beatles érem els Cirex. Tu t'imagina't haver actuat amb els Beatles i de cantar She Love You, Home, jo primera no hagués tingut pebrots, perquè em vaig donar la cara de vergonya. I segona, que no era el nostre estil, perquè nosaltres veníem, com t'he explicat, d'un rock and roll molt més directe. Que els Beatles també venien d'aquest rock and roll, però van ser tan intel·ligents que es van muntar, m'entens, aviam, hi ha una cançó de Little Richard, que és Lon Tall Sally, que canta, m'entens, el Paul McCartney, una versió del Tall Sally que és una passada, no? Vull dir que tots ells també van aprendre d'aquesta música. N'hi ha uns que se'ls hi va notar més, com van ser Rolling Stones, m'entens? Però els Beatles, de seguida, ells van veure com disfressar la música per anar amb el seu terreny. I escolta, perdona, i ho van fer molt bé, perquè encara és avui i encara estem escoltant els Beatles amb tot el carinyo, respecte i admiració. I escolta'm, diguem amb això, perquè clar, han passat des dels vostres inicis, han passat pràcticament 6 dècades i encara continuem escoltant els Cirex i encara continuem veient concerts, assistint a concerts dels Cirex. Quina era la fórmula aquesta de la Coca-Cola que vau tenir perquè cançons com l'Escova, cançons com Que se mueran los feos, El tren de la costa i tantes continuïn tan d'actualitat i que continuïn agradant tant? Bueno, possiblement perquè tenim un repertori molt longevo, no?
Mira, aquest estiu només han fet una actuació. N'han suspès fins ara 21, encara ens queden unes quantes que tenim signades, que sé que no es faran, però n'ha hagut una que no m'ho hagués pensat mai, però es va fer. I va ser el dia 15 d'agost a Roda de Berà. Sents? A Roda de Berà ens van dir que sí, que l'actuació es respectava, perquè ho feien en un lloc que havia separació de gent i tal. Bueno, total. Aviam. Què passa? Normalment jo faig el repertori. No és el mateix repertori que faig quan estic a Andalusia que quan estic, m'entens, a Galícia o quan estem a Catalunya. A Catalunya m'esmero més, perquè la gent, com et diria, estàs jugant a casa i la gent està molt més a sobre teu, per alguna manera. Però hi ha una cosa que és veritat. La gent em demana les cançons, amb el rotllo del WhatsApp, o qualsevol trucadeta, la gent et demana, els que venen, diuen, i cantaràs aquesta, i cantaràs l'altra, i cantaré aquí i allà. El dia de Roda de Berà vaig treure 2 cançons de la primera època, com va ser el Jo Grito, m'entens? Que era una cançó que tocàvem amb el Pinar, t'estic parlant que la tocàvem amb l'any 61, una cançoneta d'aquelles nostres. Vull dir que la gent quasi que em fa el repertori. Mira, hi ha artistes que canten el que a ells els agrada. D'aquests en conec molts, Canten el que a ells els agrada per disfrutar ells. Jo sóc un pilota escarós. Jo canto el que la gent vol escoltar. Que per això s'emporten allí, per escoltar-me. I crec que aquest és una de les grans sorts o fenòmens. Tenim un repertori longevo, com t'he dit, extraordinari. Què vol dir això? Que tenim més de 300 cançons, que en un moment puntual te les podem fer les 300. La nostra actuació dura quasi 2 hores. Quan dic quasi 2 hores, perquè dura 2 hores menys 10, però amb els vices que normalment sempre hi ha, doncs acaba sent 2 hores i 2 hores i 5. Som els inventors dels popurris. Els Cires van inventar els popurris. Per què? Perquè quan anaves a la tele et deien teniu que fer l'Escoba i los Feos, perquè eren les 2 populars, però això encara es passa ara, vull dir que me recordo d'anar a la tele i l'Escoba i los Feos. Doncs no. Per què? Doncs no, farem un popurri i farem alguna més. I farem alguna més perquè tocarem una miqueta del Maldigo mi destino, o una miqueta del Si te vas, o una miqueta... I què passa? Que llavors la gent s'enganxa i veu una miqueta els Cires. Per què? Perquè cada cançó de les que fem, els passos són completament diferents. I la gent, molta gent, menja per la vista. Entens? Doncs això és com ho sabem, juguem aquesta fase. Què vol dir? Som els inventors dels popurris perquè quan es deien l'Escoba i los Feos, ja t'ho explico jo, 2 minuts i mig i 2 minuts i mig són 5 minuts de televisió. Però deien, no, farem un popurri on farem l'Escoba i sí? Tots junts? Sí, l'Escoba? Sí. I 2 tonterietes més. Saps quan durava el popurri? 8 minuts. Sortien 3 minuts més a la tele, però no pel temps que podies estar a la tele, que això és el de menys. És a dir, era perquè podies donar cançons que la gent pogués recordar. I aviam, és que, clar, els Cires tenim un repertori molt gran i tenim una sèrie de cançons lentes, melòdiques o balsàmiques, vulgarment es diuen de rambar, que són una passada. Quan toquem a las de ser mi mujer, els Sin tus cartes, el Me tendrás que olvidar, el Que te deje de querer, el Brindis, el Mantens el culpable... Tenim una quantitat de cançons que en un moment determinat a la gent els hi ha marcat a la vida. L'any passat que vam estar actuant a Bilbao, m'entens? Va ser un senyor de Logroño que em va trucar per dir-me si tocáis el Solo en la playa, vengo a veros. El Solo en la playa és una cançó que vaig fer jo al Club Barceloneta, quan anava a la meva llibreteta amb l'any 61, m'entens? I vaig fer una cançoneta que es deia Solo en la playa, oigo las olas que me hacen ser feliz, i vam fer una cançoneta que és preciosa. Però són aquelles cançonetes simplones, senzilletes, i com diria el Serrat, i tendres. Senzilles i tendres. Però que és una passada, però que la gent et demani, un tio de Logroño que et demani si tocáis el Solo en la playa os vengo a ver a Bilbao. Això és preciós. Això és preciós. Perquè vol dir que la teva música ha sigut important, encara que sigui poca gent, ha sigut important per algú. I tant que sí, per moltes generacions, no només per una persona, perquè jo no portaríeu tants anys encara en plena actualitat i bé, amb 20 i pico concerts aquest estiu que malauradament per la situació actual
s'han hagut d'ajornar, però que bé, de ben segur que quan ja estigui tot això una mica més normalitzat, si arriba algun dia, doncs els Cires continuaran, perquè sempre dieu que fins que mentre els Rollins toquin, els Cires també, oi? No, perdona, no t'he agafat. No, que sempre dieu que mentre aguantin els Rollins, els Cires també aguanten. Sí, això ho vaig dir una vegada, però és veritat. Aviam, els Rollins són més grans que nosaltres i mentre aguantin, aguantem. Aviam. Aquí hi ha una cosa que està clara. Si la salut ens respecta, tirarem endavant, perquè és que ara és quan ens estem divertint més que mai. Ara no tenim que demostrar que som guapos, ni que som això, ni buenos, ni malos. Ara l'únic que tinc que demostrar és tindre les piles carregades i que no et falti il·lusió per sortir amb un escenari i divertir-te. Això només em passava quan vaig començar. És a dir, que després, pensa que estem a punt de fer 60 anys, 60 anys. A 60 anys, la il·lusió que tenia quan jo en tenia 15, 16, 17, és la mateixa que tinc ara quan surto a actuar. Vull dir, la gent diu, estàs nerviós? Nerviós. Jo el que més feliç del món, de poder agafar el micro, dirigir-me a la gent i poder cantar. I avui en dia, una de les coses que han marcat la història musical és el so. Ara s'escolta tot la mar de maco i brillant. Vull dir que, escolta, és una passada. Com vaig dir un dia i ho segueixo fent. Quan ho deixin a Rolling Stones, ens ho pensarem. Doncs Antoni, Miquel, Salvador, Leslie, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i per haver-nos atensat a aquests inicis i tot aquest recorregut del Cirex, sens dubte, una de les bandes més mítiques del nostre país. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies a tots vosaltres per haver-nos recordat del nostre grup, m'entens? I escolta, rock and roll forever i Cubelles forever. Cubelles forever, moltíssimes gràcies. A reveure, una abraçada. Adéu, bon dia.